Despeguem! Anem a explorar aquest exoplaneta! Anem a explorar Kepler 22b, és quasi 3 vegades més gran que la Terra. Soc l'únic terrícola que hi deu d'haver l'exoplaneta Kepler 22b. Tinc que recollir alguna mostra per analitzar-la després a la nau. Caram, quina troballa! Sembla que sigui un diamant. Vaig ràpidament al laboratori de la nau per analitzar si és un diamant. Efectivament, és un diamant de molta qualitat, val una fortuna a la Terra. S'ha de registrar la troballa a la Federació Planetària de Mineria. Vaig cap allà. Un cop registrada la mina, començarem l'extracció de diamants. Ens anirà bé per intercanviar-los per tecnologia amb altres planetes més avançats.